L'energia solar i l'eòlica són les nostres aliades a l'hora d'aconseguir un model energètic sostenible, però no podem perdre de vista l'impacte paisatgístic i social que aquestes energies poden tenir. Si ho obviem, no aconseguirem fer un model transitori suau. Un dels primers problemes d'aquestes tecnologies és que no poden abastir ciutats amb una gran densitat de població sense recórrer a una superfície externa. Per adonar-nos-en, resulta fàcil fer algun càlcul. Suposem que volem subministrar energia solar a tota la població de Barcelona. Si dividim la potència elèctrica consumida a la ciutat, 1 gigawatt de mitjana, entre la potència generada per a 1 metre quadrat de placa solar, 500 watts, obtenim una superfície de 2 milions de metres quadrats. Però això és en mitjana. Hem de tenir en compte que una gran part d'aquesta energia es consumeix durant la meitat del dia i que a l'hivern les nostres necessitats energètiques són superiors a la de l'estiu. També cal considerar l'increment de consum que en comportarà la transició cap al vehicle elèctric. Amb tot això, veurem que la quantitat de superfície que necessitaria Barcelona per ser totalment autònoma hauria de ser d'uns 9 milions de metres quadrats. Això significa que hauríem de cobrir amb plaques solars una àrea d'aproximadament 3 km per 3 km, el que equivaldria a cobrir tot l'eixample de plaques solars. Si observem aquesta zona de Barcelona, veurem que els terrats no poden encabir tota aquesta quantitat de plaques, ja que l'espai on es poden instal·lar és força limitat si descomptem les terrasses, les zones comunes i els carrers. Per tant, si la ciutat de Barcelona vol apostar per les tecnologies sostenibles, no té més remei que utilitzar territori extern per a aquest ús. Això implica un diàleg amb el territori. Això significa dues coses. La primera és que no podem confiar en una sola font d'energia. I la segona és que cal planificar correctament per tal de mitigar al màxim possible l'impacte social que aquestes tenen. I recorda, la informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.